Apareix en el moment més inesperat, quan la foscor embolcalla les ombres i s'il·lumina una esperança. Si la seguiu, arribareu a un món on tot és possible. Un lloc on la llum batega i es fon amb les rialles i on la il·lusió deixa empremta a la pell. En aquest indret els gestos valen més que les paraules i el que s'hi crea està cosit amb l'amor i la perseverança dels que imaginen l'inimaginable. Els somnis brollen arreu i hi ha qui pot pensar que tot s'hi val per fer-lo realitat. Que n'és d'efímera la màgia? Ho saben bé els que venen a buscar-la, que corren, salten, es deixen sorprendre i enfilen fins al cim per tastar-la. Deixeu que us guiï fins a aquest racó de fantasia. Aquí podreu entregar els vostres desitjos. Aquí, 3 enviats reials recolliran els vostres somnis i els faran volar alt, ben alt, perquè la gran nit s'acosta. La nit en què els reis d'Orient desfilen gloriosos davant les mirades innocents. Com la cua d'una estrella fugaç, el seguici reial deixa un rastre de màgia, alegria i també de silenci pels que ho volen gaudir des de la quietud. De sobte, la rauxa esclata i s'obre pas per la porta de les grans ocasions, enmig d'un mar d'emocions a flor de pell. Per fi ha arribat el moment que tothom espera. Deixeu-vos contagiar per aquest món màgic i seguiu la guspira de llum que us porti fins a Calella.